Les inversions de l'Ajuntament de Terrassa, així com altres administracions, ajudaran a finalitzar part del projecte del Pla de Barris de la Maurina. Aconseguir que més entitats esportives assumin encetar projectes esportius amb persones amb discapacitats intel·lectuals és una tasca que s'hi treballa des de fa temps a Sant Cugat. Coneixem avui com són i on podem trobar les barraques de vinya o el que és el mateix, construccions de pedra seca. I acabem parlant del conegut arròs de pals. Descobrim la qualitat d'aquest producte i fem boca degustant algunes de les seves millors receptes. Benvinguts a la setmana del Vallès Occidental. Comencem parlant avui del pla de barris de la Maurina. I és que després de cinc anys d'obres i millores, amb contínues aturades per la falta de finançament, sembla que arriben algunes partides de diverses administracions per tal d'acabar almenys els projectes més importants que resten per completar. Cinc anys després que comencessin les obres, el Pla de Barris de la Maurina encara està per acabar. Un projecte que havia de finalitzar el 2012 s'ha topat amb la crisi i problemes de finançament. Uns problemes que han fet que l'Ajuntament hagi hagut de posar diners de la seva butxaca per acabar alguns treballs. D'aquí bé, el deute que la Generalitat, que en principi ha de portar la meitat del cost, té amb el consistori terrassenc. Un deute que puja fins als 3,7 milions d'euros. Per lo que seria el, el tema d'infraestructures, queda per fer realment la, plaça, la rehabilitació de la plaça de la Maurina, els, el, els passatges, a rehabilitar els passatges i un parell de, de carrers adjacents en el, a l'entorn de la plaça de la Maurina. això seria per lo que és a, a infraestructures. Aviam, més la part més important, jo considero en aquests moments el plat de barris i nosaltres, la nostra aposta, evidentment, és per demanar, seguir demanant una pròrroga perquè acaba aquest any, nosaltres vam demanar una pròrroga de dos anys, el 2012 al 2014, eh, esperant l'aportació de la Generalitat per poder fer aquest, aquesta part final del que seria infraestructures. Llavors, doncs, eh, bueno, preveiem amb possibilitats que haguem de demanar una pròrroga del 2014, al desembre del 2014 fins al 2016. L'últim pagament del govern català va arribar el passat desembre per un valor de 432.000 euros. A més, fa pocs dies la Comissió de Territori i Sostenibilitat al Parlament ha arribat a un acord amb el grup del PSC amb el qual el Govern català, s'ha compromès a transferir durant aquest any 790.800 euros més per al Pla de Barris. Els veïns esperen que amb aquests diners es pugui efectuar l'actuació pendent més important, la construcció d'un centre cívic a la Plaça de la Maurina. Sempre quan se pidió lo del Pla de Barri, sempre ha sido para mejorar y sobretot mejorar el barri y mejorar la plaça. ...porque esta plaza es una plaza dolenta... ...es una plaza que, que está mal... ...y queríamos sobre todo hacer el centro de aquí... ...que hubiera sido un centro, un centro civil... ...lo hubiéramos dado 40.000 cosas que hacen falta en el barrio... ...pero por desgracia se ha quedado sin hacer... ...porque la Generalitat no ha cerrado el grifo. La nostra voluntat és que això s'ha d'acabar... ...així ho manifestem a la Generalitat... ...i bé, l'equipament es farà... ...segons el projecte previst en el seu moment però depèn de la aportació econòmica de la Generalitat no de la aportació de l'ajuntament. Tenemos el centro el centro cívic que està aquí en la, o sea, en la calle en la calle Labrida Ángel Sayen mm. 55, pero, sí, pero está colasado, está colasado porque hay salas que la las compartimos cuatro entidades y claro, necesitábamos, Esto se necesitaba, no era una cosa que la pedíamos, por decir, pedimos una cosa del plan de barrio para eh, por pedirla, no, es porque es, necesario, pero claro, no han dejado colgado. El pla de barris també ha permès canviar la fisonomia de la principal artèria comercial de la Maurina, el carrer Núria. I ha costat molt tornar a començar, tornar a la gent a vindre, i que l'agrades el carrer, sí, a tothom li agrada. Comercialment estem en un moment que costa molt ja de per si, llavors dir-te que ha sigut molt dolent, no que és el millor? Urbanísticament sí, és el que tenim clar tothom que va agradar molt tant a la gent del carrer com a nosaltres. La obra del pla de barri ha sido un revulsivo para los comerciantes también. En un principio ha sido difícil porque por la actividad de la sobra y tal, pero no es menos cierto de que ha sido un bien para el barrio, es evidente. Ha sido eh, humanitar las calles, es decir, personas que por incapacidad, ...pues no podían bajar con su silla de ruedas y tal... ...no podía pasar porque las aceras ya eran muy estrechas... Eh, ...ahora son más, más anchas, como usted bien ha dicho... ...y, y que ya se atreven incluso a, a pasear, incluso, ¿no?". "...la calle Nuria es la calle donde está todo el comercio... ...y entonces eh, tenía que hacer un, una regeneración... ...porque la, la calle estaba muy mal, las aceras muy estrechas... ...no había bancos, no había nada, no había árboles, o sea... era, este era un barri dejado de, totalment de la mano de Dios. L'Ajuntament destinarà aquest any 247.000 euros al pla de barris. Tot anirà a programes socials que estan al 80% de la seva execució. Gairebé la meitat d'aquests diners s'utilitzaran per la rehabilitació de tres habitatges. La nostra voluntat és ha estat eh política, ha estat continuar amb els projectes socials, com seria el projecte de joves, el projecte Espai Família i el i sobretot el projecte de rehabilitació d'habitatges. I mm, també els patis oberts, que són projectes que es van iniciar doncs a l'inici del Pla de Barris, eh, que el que volíem ja amb la filosofia de l'Ajuntament del Pla de Barris és que tinguessin continuïtat. A Sant Cugat del Vallès hi ha sis centres de treball per a persones amb discapacitat intel·lectual. La ciutat, des de fa uns anys, ha iniciat projectes esportius per a discapacitats intel·lectuals amb entitats com el Sant Cugat Esports, la Unió Esportiva Sant Cugat, el Club Montanyenc o el Júnior. Totes elles amb una gran implicació del consistori santcugateng i amb l'afany que a poc a poc siguin més les entitats esportives que vulguin encetar projectes com aquest. L'esport adaptat té cada cop més presència a Sant Cugat. A més de l'existència d'equips de futbol, de bàsquet, d'atletisme i d'hoquei i herba, la ciutat s'ha engrescat a l'organització de competicions d'esport adaptat, com el Sant Colímpics, prova que plega diferents disciplines esportives per a persones amb discapacitat intel·lectual, o també sent la seu de l'ICAP, torneig de seleccions estatals de futbol 7 per a paralítics cerebrals que va tenir lloc l'estiu passat a Sant Cugat. L'Ajuntament fa una aposta des d'allà fa anys eh, bastant seriosa i, i completa perquè creiem que l'esport eh, ajuda a integrar, ajuda a, a donar a conèixer valors, ajuda també a fomentar la salut entre aquestes persones, per no parlar ja del de que facilita la relació entre ells mateixos, amb persones d'altres centres i també amb la resta de la població. A Sant Cugat hi ha sis centres que treballen amb persones amb discapacitat intel·lectual. Els tallers Gerònia de Moragas, Gurú, Residència Sant Madí, Espersur Valldoreix, també conegut com a TAM, Cooperativa Estel i ASDI des de fa anys. L'associació Pro Persones amb Discapacitats Físiques i Psíquiques de Sant Cugat està promovent L'esport per a discapacitat, ser eh? la bòquia, el seu principal actiu i a poc a poc endinsant-se en d'altres disciplines com són el futbol i el bàsquet. Facilitar la seva integració, eh? compartint espais i activitats amb qualsevol altre jove del poble, doncs li dona un valor afegit. L'esport és una eina integradora que fomenta la comunicació i el contacte entre els usuaris. El fet d'entrenar-se juntament amb d'altres equips a la mateixa instal·lació és positiu per a jugadors del Sant Coasdi, que des de fa quatre temporades s'exerciten a l'ASEM Jaume Tubau i participen activament de la vida social i esportiva del Club Vermell i Negre. Per nosaltres Sant Coasdi és un equip més. Surt a la presentació amb la resta d'equips, de fet és qui més aplaudiments s'endú sempre, si veieu, entrena juntament amb la resta d'equips, amb el dia que tenim més entrenaments i més ocupat al camp, i se'ls estimen moltíssim. A mi quedo, jugo i jugo a los Fa uns mesos, Asdi va iniciar un nou projecte lligat al món del bàsquet i en concret amb la Unió Esportiva Sant Cugat. A causa del poc temps que està vigent, només fan entrenaments, però a poc a poc són més els participants i tenen clar quin és el seu objectiu. Aquest equip el volem integrar o està integrat dintre de, de la UES com la resta dels equips, com un equip més. La nostra idea és, quan tinguem aquest equip ben consolidat, és poder eh, competir a les lligues que organitza la Fundació Acell. Bueno, a mi m'agrada tot. Els primers dies em cansava, però jo no em canso. Totes, tots els entrenaments... Eh, bueno, alguns no m'agraden, però, però s'han de fer perquè tens que entrenar. Des d'Asdi se sap quina ha de ser la metodologia de treball per potenciar al màxim el factor social de la pràctica esportiva. És per això que una condició indispensable és que totes les activitats es facin en equipaments municipals per tal de tenir la màxima difusió. En aquest sentit, l'Ajuntament sempre ha posat el seu gra de sorra a tots els projectes engegats i bona part de les decisions adoptades vers l'esport adaptat a la ciutat es prenen a la taula de persones amb discapacitat que reuneix un cop al mes el Casal de Cultura. Ara dia ja parlava amb el president d'un club que em deia... És molt positiu perquè és una ajuda mútua, perquè al final estem contents que aquests nois puguin fer esports amb les seves dificultats, també estem contents que els nostres nois, que a vegades viuen amb una bombolla, doncs vegin que hi ha altres nois també, doncs, que els costa fer les coses. D'altres iniciatives esportives han estat plasmades en actes com l'Espècie Lokei, que porta cinc edicions organitzades a les instal·lacions del Júnior i el Club Montanyany, que entrena quatre dies a la setmana amb dos grups diferents i que tenen una gran evolució. El final al que tenemos con estos, con estos deportistas es poderlos integrar en grupos sin ninguna discapacidad. Y la, la verdad es que mmm, ya tenemos eh, dos eh, deportistas que están entrenando perfectamente en los grupos de especialidades que nosotros trabajamos pues en, en otros horarios. ¿no? Y ellos han adaptado muy bien, y, y, lo que no, y seguro que ellos no volverían a donde estaban porque están súper integrados. ¿no? Unes iniciatives que demostren que la discapacitat intel·lectual no priva de la pràctica esportiva i que, si més no, pot servir com a eina integradora. Fins al moment, la UESC, el Sanko, el Júnior i el Club Montanyenc han cregut en aquesta tasca integradora de l'esport i segur que ben aviat veurem d'altres clubs que confien en aquests projectes. Podem pensar que l'oferta esportiva és correcta, però també hi ha molta gent que diu que falten coses, doncs aquí seria el mateix. L'oferta esportiva està començant a ser correcta i que falten coses per mirar el futur. Avui també parlem de les barraques de vinya o construccions de pedra seca. Coneixerem en Joan Roura. Ell ha escrit un llibre on explica la història d'aquestes construccions i recull rutes per descobrir-les. Potser pel nom no saben de quines construccions parlem, però tots segur que en algun moment n'hem vist alguna. De moment, de moment... Són descendents de les taules i les navetes de Mallorca i Menorca. Les barraques de vinya o construccions de pedra seca són presents a tot Catalunya. A partir del 1700, els ceps van anar guanyant terreny al bosc. Quan el pagès llaurava el camp, sorgien els rocs calcaris, el material per construir els marges que subjecten les feixes i les barraques. Era una manera de treure pedres del mig de, de bon ells cultivaven amb aquella pedra feien els marges. I, a més a més, doncs, amb aquella pedra feien una barraca que era un eixapluc per, per, quan plovia o quan feia massa sol poder-s'hi estar a dintre, eh? poder menjar a l'hora l'hora de menjar, pogué estar a la sombra. S'anomenen construccions de pedra seca perquè no es fa servir cap element aglutinador per subjectar les roques, ni ciment ni fang. S'aguanten per gravetat, o sigui, el tipus de falsa volta que en diem nosaltres, o per cúpula, eh, si estan a dintre un marge per cúpula i si estan aïslades per falsa volta. Roura és coautor del llibre Construcció en pedra seca, les barraques de vinya a Castellà del Vallès. Les 140 pàgines de l'obra recullen 125 barraques i 4 rutes per descobrir-les. Des de l'edició del volum, Roura i una dotzena més de membres del centre excursionista n'han engrandit la llista fins a arribar a les 131 i creuen que ja poden descriure 10 circuits per visitar-les. Des de la primavera del 2020, el 2007 es dediquen a buscar, catalogar i, fins i tot, reconstruir aquestes joies de l'arquitectura rural. El que voldríem nosaltres, o el que, que pretenem, és que tothom tingui cura de les barraques, conservar-les al màxim tant les parets seques com les barraques. N'hi ha de moltes menes, adossada, si toca un marge, Terrera, si una part està excavada dins d'un talús o aïllada. D'aquesta darrera tipologia és la catalogada amb el número 86. Van dedicar-hi 3 dies a reconstruir-la. El que passa és que les barraques el que cauen és perquè ha caigut un pi o perquè a la volta s'ha desfet. I elles cauen... Tota la pedra cau a dintre. I comencem a excavar, anar traient la pedra, anar traient pedres i quan ja tenim, les classifiquem i quan eh, primer el que fem és netejar al voltant eh, per tenir espai i després classifiquem les pedres que anem traient amb un altre costat i posem la terra perquè la terra que hi ha a sobre ha caigut tot a dintre i després la tornem a reconstruir. Eh? Intentem, doncs, amb la mateixa pedra que no ens falti pedra. Eh? Segons jo he pogut llegir, els mestres de barraques, els que feien els, els barraquers o barracaires que se'n dieien, doncs ells, amb dues persones, si tenien la pedra a prop, deia que en tres dies la feien. Però nosaltres no som tan experts com, com ells. N'hem tingut de... som, som aprenents a cara costat d'ells. Els lliris plantats a dalt fixen la terra que es col·loca sobre la pedra i s'impermeabilitza l'estança. A banda de les de castellà, n'hi ha per tot arreu. Fins i tot l'Observatori del Paisatge de la Generalitat de Catalunya va posar en marxa el 2011 la Viquipedra, una aplicació web que permet a qualsevol ciutadà introduir fitxes amb noves construccions. N'han recollit fins ara 9.440 duques. La màxima densitat es registra a poblacions com Mollà, Sant Vicenç de Castellet i Sant Fruitós del Bages, amb més de 600 barraques o cabanes de pedra al seu terme municipal. Si jo diés que, que tenim 5.000 barraques, m'ho creuria, però si me'n diessin que n'hi ha set, també m'ho creuria, perquè hi ha pobles que hi ha més barraques que no habitants. El negoci vitivinícola eh? creixerà al país fins a l'arribada de la filoxera, aquest insecte va acabar amb totes les vinyes catalanes a les acaballes del segle XIX, concretament a Castellà del Vallès, al 1892. Al mateix temps que morien els ceps, s'abandonaven les barraques. Roura i els altres membres del seu grup s'autodefineixen com a malalts de pedres. Volen preservar aquestes peces del passat per a les futures generacions. El nostre ideal fora que es conservessin. Per això les reconstruïm per poder ensenyar als nostres fills el dia de demà el que era una barraca i com vivien els nostres pares. De moment, demanen a l'Ajuntament de Castellà que declari les barraques de vinya bé cultural d'interès local i esperen que amb l'ajut d'altres entitats i col·lectius s'aconsegueixi protegir-les a tot Catalunya. I per acabar, marxem avui a la Costa Brava i concretament a Pals, on descobrirem un producte típic d'aquella zona que segur que han degustat alguna vegada. Parlem de l'arròs de Pals, un producte reconegut per la seva qualitat. La marca Arròs de Pals és coneguda arreu del país per la qualitat i l'exclusivitat del producte. Són molts els curiosos vinguts d'arreu que s'aturen al municipi al llarg de l'any per conèixer els arrossars, visitar la vila, preguntar per les peculiaritats del producte i, finalment, fer un mos d'un dels arrossos més apreciats del territori en algun dels restaurants de la població. Davant d'aquest creixent interès, des de fa 21 anys, quan s'acosta el mes de març, l'Ajuntament engega la campanya gastronòmica Pals i la cuina de l'arròs perquè els milers de seguidors que té el producte arreu puguin tastar les seves delícies. En aquesta edició 2014, en què la campanya ja està més que consolidada, 11 restaurants, dos més que l'any anterior, participen al projecte oferint menús a preus per totes les butxaques amb l'arròs com a producte estrella. En aquesta campanya doncs, en guany hi participen 11 restaurants. Estem molt contents com a municipi doncs, perquè són dos restaurants més que la campanya anterior. Per tant, doncs, veiem que la, la campanya doncs, està agafant força i cada vegada doncs, està més consolidada i, i bueno, i això ens alegra molt. També tenim la col·laboració, lògicament, dels dos molins doncs, que, que produeixen arròs i en envasen arròs al, al, municipi i també tenim l'esponjorització de, de Caves Castell de Paralada. L'arròs de pals es pot cuinar de mil i una formes diferents, tot i que el plat tradicional és l'arròs a la cassola, cada restaurant de la campanya hi posa el seu toc personal. A casa meva l'arròs és arròs a la cassola de tota la vida, el que feia la meva mare i el que feia la meva àvia de tota la vida. És el sofregit, una mica costelló, l'arròs, alguna de peix, una mica de fumet i poca cosa més. Ara bé, jo tinc de reconèixer que a casa hi hem anat posant variants, i si mireu eh, els, els, els restaurants que treballen a, amb aquesta promoció, doncs, eh, tothom ha sofisticat una miqueta més i dona més possibilitats, per exemple, no sé, un arròs de verdures, un arròs amb bacallà, un arròs eh, amb cabra... Malgrat que les delícies de l'arròs de pal són irresistibles a qualsevol paladar, la campanya gastronòmica compta amb un públic concret. Doncs, bé, hi ha un tipus de persona que que es mou propera, eh, del Catalunya Nord, de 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 la zona de Barcelona, que és un tipus de parelles, matrimonis duna certa edat, que que, bueno, mira, busquem una excusa, que jo ja estic en aquesta franja, busquem una una excusa doncs per sortir, llavors si a Pals fan la cuina de l'arròs, doncs anem a Pals a fer la cuina de l'arròs i sí que es nota a nivell de feina que hi ha un plus de feina. La campanya Pals i la cuina de l'arròs ha servit per posicionar Pals en el mapa i de retrocatreure el turisme. Un dels secrets del seu èxit és el caràcter tradicional del producte. Aquest fet tradicional que, que té l'arròs a Pals, per, bueno, perquè tota la gent que ve a visitar ja no només vingui a fer el tastet com, com ara fem en la campanya, sinó que també doncs, eh, tingui una mica de coneixement del que és la història del municipi i pugui veure els paisatges i, i tot el poble en general. La campanya és una raó de ser en tots els exiliuts del nostre municipi, per això, perquè és la nostra història, és la nostra tradició i és la nostra economia, perquè hi ha gent que hi viu. A part d'això de ser un punt reu, doncs, ho hem transformat també en un producte turístic, lògicament, Pals com a municipi turístic, i per tant doncs, bueno, ens dona doncs, aquest valor més afegit com a municipi. L'arròs de Pals aixeca tantes passions perquè és un producte únic, ja que les condicions climatològiques de la zona el converteixen en irrepetible. Tot i que les collides són més minces que en altres indrets, ja que el sol està limitat, la qualitat és molt superior. Què ho fa Posa el clima? Bàsicament aquests, aquests graus de temperatura diferent, la tramuntana, que li forma un caràcter únic a l'arròs, i l'aigua, l'aigua del Ter. L'aigua del Ter, en, en conjunt amb els sols que tenim molt rics en calci, fan que aquest arròs tingui una duresa i una textura especials. És un arròs diferent, és un arròs més dur, un arròs té més midó, en fi. Eh, i, I la meva dona diu que, que, que no, es, no es coua tant a l'hora que un abau és presentat en, en dura més. Malgrat que a nivell global l'arròs no passa per un bon moment, els productes locals amb marca de qualitat com el de Pals sobreviuen a la crisi del sector. Jo pues crec que les perspectives de futur no són dolentes. S'ha de saber aprofitar doncs, bueno, de la manera que et ve que venen les coses. el mercat mundial de l'arròs està estabilitzant el preu tirant per avall, té, té uns moviments molt, molt petits, més aviat tirant per avall, però a nivell local bueno, és prou bo. L'edició 2014 de la campanya Pals i la cuina de l'arròs tocarà la seva fi el dia 4 de maig. I amb aquest reportatge posem el punt i final. Nosaltres tornarem la propera setmana. Que vagi bé.